dormits, oi? Ara us despertarem. Em va agradar una frase que deia per què ha desaparegut el plaer de la lentitud. I algú contestava, no és lentitud, és delicadesa. Avui anem a fer, ens anem a aturar, ens aturem. I anem a fer una cosa delicada. Vol dir aprofundir en dos temes. Un que l'hem acabat, que és aquestes recomanacions ètiques que entre tots hem fet, que els tenim aquí i que els anem fent doncs a mesura que passa el temps, perquè això, l'ètica no és una qüestió estàtica, sinó és una qüestió dinàmica. I l'altra, que té molt a veure amb això, és què fem amb el món de les entitats, com ens hi posicionem, quina és l'ètica que tenim amb elles. De fet, complicar el que és senzill és habitual, i d'això en sabem una mica. Fer que el que és complicat esdevingui senzill, increïblement senzill, això és creativitat. Això ho deia Charles Mingus, per qui els agrada la música, era un jazzista molt important, que ens ha donat a tots aquells moments esplendorosos que a vegades dona la música quan necessites una certa delicadesa en la teva vida. Jo crec que hem de fer una cosa, hem d'intentar una cosa senzilla, però al mateix temps és complicat el que anem a fer, perquè anem a parlar d'entitats, anem a parlar d'ètica i anem a parlar d'entitats. I per parlar d'algú que està a fora, hem de tenir clar un concepte molt important, l'empatia. Si no ens sabem posar en el cantó de l'altre, no sabrem com entomar determinades situacions. Ho estem vivint ara aquí. Ho estem vivint cada dia. No hi ha empatia. Ningú pensa en l'altre. Estem en una situació d'atzucat que si ningú es posa en el cantó de l'altre, no sé com ens en sortirem. Però això ja no ens toca a nosaltres, per sort. Per això, avui, en totes les emocions que tenim a sobre, és important que tinguem en compte aquesta empatia, és a dir, quan parlem d'entitats, que tinguem en compte què pensa l'altre, què necessita l'altre, què li preocupa i què li ocasionem nosaltres quan li posem determinada gent allà. I això ens servirà també a nosaltres per saber què és el que desitgem, què és el que volem, què és el que ens preocupa, què és el que d'una manera o una altra hem d'afegir en aquesta relació perquè tot surti bé. No vull trepitjar la xerrada d'ell perquè no em pertoca, però tenia ganes de dir-ho. En tot cas, com que a mi se m'acaba el temps, doncs un ja té aquesta autopista aquí davant que pot dir el que vulgui, perquè tant és. Acabo i començo l'altra part. Sempre hem de saber els límits del possible. No per aturar-nos, sinó per intentar l'impossible en les millors condicions.
Vull tenir un agraïment especial i vull que m'agradaria que tots el tinguéssiu en les dues persones que ara en aquests moments fan que aquesta COP tiri endavant, que són la Mercè Sanxís i la Laura Sánchez. Per elles demano un aplaudiment. Perquè darrere de tot això sempre hi ha molta feina que hi ha algú que l'ha de fer. I d'altra banda també per tots els membres de la COP que venen a les reunions, que se la juguen, que fan la revista, etc etc. No els puc nomenar tots perquè me'n deixaria algun i llavors ens quedaria malament, però per ells també un aplaudiment ben fort. Gràcies. I per tots vosaltres, que cada dia esteu allà bregant com a jabatos i jabates, perdó, perquè si no algú em pegarà, sobretot jabates, doncs amb el dia a dia. Un aplaudiment ben fort per tots vosaltres. I ara sí. I creieu-me que això que estic dient no és cap allò, ai, mira, sempre ho hem de fer. No, em coneixeu i sabeu perfectament que si he de dir una cosa la dic, i quan he d'agrair també ho agraeixo. Per tant, no hi ha floritures aquí. Intento ser just, mai ho soc, però amb aquestes coses. I ara sí. El Lluís Miguel Luna, agrair amb ell que hagi volgut estar aquí, que quan li vaig dir que eren 170 va dir, uep, això no és una classe. És llicenciat en Geografia i Història per la Universitat Autònoma de Barcelona. És un home que ha treballat en diferents ONGs, Medicus Mundi, Càritas, Pere Tarrés, Associació Espanyola del Càncer, moltes més, és professor de màsters i de postgraus i sobretot té aquesta sensibilitat per entendre les entitats socials del tercer sector. Necessitàvem algú que ens expliqués com són les entitats, què desitgen, quina és l'organització i com podem arribar amb elles per tal que elles també se sentin ben tractades per part nostra. No vull allargar-me més, ja m'he allargat prou i per tant us deixo un vell que segurament doncs, ens donarà pautes i criteris per enfrontar millor el dia a dia de la nostra feina. Gràcies.